Hola, sóc la Clarissa, professora de Tai Chi marcial a Cala Dona. El Tai Chi és un art complex que exigeix introspecció, presència i molta pràctica. A les classes per videoconferència treballarem estiraments, condicionament físic i la forma, que són seqüències de moviments marcials encadenats. Els moviments s'aprenen de forma minuciosa i molt a poc. Amb la pràctica del Tai Chi ens fem pesades com muntanyes i fluides com l'aigua.